La Mia i l'Olivia es van aixecar per preguntar-li als seus pares si podien anar al centre comercial i els van dir que sí. Van agafar el cotxe i van anar cap allà emocionades i contentes a veure què es podien comprar. Quan van arribar, un lladre els va agafar, però el cos de policia es va tirar a sobre i el policia va venir i va portar-lo a la presó. Les nenes, totes contentes i emocionades, van tornar cap a casa. Van sopar tots junts i contents. Fins!